A l'estiu fa més calor perquè la Terra és més a prop del Sol. Cert o fals? Jo el Tigre ho sabia, els altres no sabia si era pregunta trampa de... però llavors no. El Toi és l'únic que ha dit globus blancs i ha fallat, perquè... Ahora tampoco han arribado a la luna, ¿no? Això sí. ¿Ah, sí? ¿Segur? Haumea, Makemake i Eris. Make. Això no és el que feia Sant Goku? Encendro esta part. La EGB. Tis prontis, sí que ha sido verdad. Science Queer Academy. Hola, quiz de la ciència. En aquest episodi, les estudiants es muntaran en només 15 minuts per fer un examen de ciència. I al final d'aquest examen, dues de les persones de l'acadèmia rebran el certificat d'assistència i ens diran adeu. I el temps comença ja. A veure com em surt la merda de maquillatge. Ok. Naia, quantes vegades t'has muntat? Muntat moltes. Maquillat jo sola. 1, 2, 3... Aquesta és la quarta. Es pot intuir, crec jo. Per un moment havia pensat que eres el capità del Simpson. El capità que ets estat de la meva vida, carinyo. Ui, el romàntic. Oi. The love is in the air. Més o menys. Doni, no és un català així com molt... De Girona. Ah. Pagès? Rural? Província? I quin signe ets? Molt maco, un català molt maco, molt de la terra. Soc balança. De la terreta, no? Vale, Tete? no et va. Jo sí, de De la Gandia. terreta. Soc de les comarques centrals. De la petita Catalunya, diuen. Perquè és l'únic lloc de tota València que parlen català. Ah, sí? Sí, que la resta de València estan castellanitzats. Pues no, ni el pueblo ni res. I de fet jo que soc de Gandia ja no parlava. No? Polítiques de llengua ja. Bueno, em sembla que el primer dia que em vaig muntar havia la mateixa cara, més o menys, i vaig trigar 2 hores, o sigui. Temps! Aquest examen tindrà 4 apartats amb 4 preguntes cada apartat. En general crec que ens hem apanyat bastant bé per ser només 15 minuts, Jo m'esperava molt més esperpentos. Comencem amb el primer apartat, que és l'apartat de cert o fals. Ok. Pregunta 1. Els lleons poden crear híbrids amb tigres, guepards i jaguars. Els lleons poden crear híbrids amb tigres, guepards i jaguars. Cert o fals? Què tenim? Ensenyeu la llibreteta? Doncs això és cert. Vale, ya entenc el Una única. Los likes, pequeño! Ya entenc el formato. Bien señalado que el tigre no. Jo el Tigre ho sabia, els altres no sabia si era pregunta trampa de... però llavors no. Ja, és això. Total. Cabo. Següent pregunta. La cromatografia és una tècnica analítica que separa els compostos segons el color. La cromatografia és una tècnica analítica que separa els compostos segons el color. Ensenyem? Ensenyeu? No, encara que tienes un Doncs, la ME és l'única que guanya un puntet perquè això és fals. Encara que es digui cromatografia, La peluquera que estudió cromatología. separar els compostos segons l'afinitat amb la fase estacionària, una gran cançó de la temporada anterior. El que passa que es diu cromatografia perquè el primer cop que es va fer servir per separar una mescla que tenia colors i per això el croma. Però no, el nom és enganyós. Molt bé. Següent pregunta. A l'estiu fa més calor perquè la Terra és més a prop del Sol. A l'estiu fa més calor perquè la Terra és més a prop del Sol. Cert o fals? Ensenyem? Sí, quan teniu ho podeu ensenyar ja. És que tinc matisos, ara et diré per què dic el que poso. Solo me lo tinc malament, soc guapa, no? I ja està, ¿sabes? Això és... fals! Es que son a toda trampa. Ja... Per què es fa?
Però era un mito, això? Si això ho vaig estudiar a classe, que es posava al llibre. En la EGB? Sí, no, jo Sí, estava pensant això això. ho posava al llibre. Això ho posava al llibre. A mí me clamas a don José Luis, de séptimo de Torrejón d'Ardoz. La qüestió és, o sigui, si és per distància, tota la Terra tindria la mateixa estació a la mateixa hora. No podríem estar a mitja Terra en estiu, mitja en hivern. Però és el tros que estàs tu més a prop, no? No, Ja, però si dona voltes. Quaderno Santillana, vaig a per tu. EGB. És per l'inclinació, és perquè a l'estiu els rajos venen més directament i en canvi a l'hivern van més així com més desviats. Va per la inclinació de la Terra. Bacú de Santillana estúpida. Molt bé. Llevo fallada 3 de 3. Y no soy tan guapo. Carino, eres un pibón. Següent. La Gran Muralla de la Xina es pot veure des de l'espai. La Gran Muralla de la Xina Mira, como os diría otro mito. es pot veure des de l'espai. Cert o fals? Yo quiero en castellà, espera. A ver. A ull nu. Vols dir? Des de l'espai, d'on no. Avui no. Pues en el momento ya vos canvio un moment. La Gwendolyn, la M, la Frida i la Gaia encerten amb el seu fals. Era bastant obvi, creo No, yo. però això és mita també d'aquesta. Claro, claro. Ahora tampoco han arribado a la luna, ¿no? Això sí. ¿Ah, sí? ¿Segur? El 1969. Però Sí, és ¿segur? abans que la Gran Muralla de la Xina podràs veure les carreteres perquè el contrast amb el terreny és més gran. O sigui que... La P7 la pots veure des de l'espai? Passem a la ronda d'opció múltiple. De què? Quina por! Com la peli. Múltiple. Teniu la pregunta i 4 respostes. A, B, C o D. Comencem. Vinga. Quina és la millor mesura per prevenir la miopia? La millor mesura per prevenir la miopia. A. No llegir o veure la tele massa de prop. B. Passar temps a l'exterior. C. Portar ulleres o lents. D. Utilitzar menys pantalles. B, C o D. Però davant de la cara no. La resposta correcta és passar temps a l'exterior. I no anava a posar. One choice. La llum del sol estimula la producció de dopamina que regula el creixement de l'ull, que llavors depèn de la forma que tinguis miopia o no. Jo et diré una cosa, Jo estava molt en fora de petita i porto ulleres. Quaderno Santillana d'inici. La A i la D em semblaven molt paregudes. Sí. Següent. Quina base nitrogenada La B. Quina base nitrogenada no es troba present a l'ARN? El què? Quina base nitrogenada no es troba present al ARN? Què és l'ARN? Això ho has de saber. El ribonucleico. El ribonucleico. A. Adenina. B. Citosina. C. Guanina. D. Timina. Quina base nitrogenada no Jo me quedo con la B, està a l'ARN? Què és l'ARN? No tinc ni idea. Algo de l'ADN. No jodas. Bueno, Ribonucleico. això. De cajón. Doncs l'única persona que ha encertat és la Tate. La D. De fotre, nena. La timina. No diguis això. Immune. Les 4 bases estan, la adenina, citosina, guanina, timina, estan a l'ADN, que són 2 tires que s'enllacen, però l'ARN és només una tira. Que és una tira de l'ADN. Sí, però en compte de ser les Però que dues, se lo aclara tot. és només una. Clar, és que si ho hagués dit abans això, Ja. tio, era molt fàcil. Sí, és que... Següent. Quin d'aquests elements no són cèl·lules de la sang? Quina d'aquestes coses no són cèl·lules de la sang? A. Factors de coagulació. B. Glòbuls blancs. C. Glòbuls vermells. D. Plaquetes. Estic trencant un mito. Llistes per perdre. Estic trencant un mito. Doncs... El Toi és l'únic que ha dit glòbuls blancs i ha fallat, perquè són els factors de coagulació que tothom diu. Que Menos mal.
Senyoret, vostès no fan analítiques mai? Glòbuls blancs, vermells i plaquetes són cèl·lules de la sang. Els factors de coagulació estan a la sang, però són 13 proteïnes, no cèl·lules. Era obvi. Òbviament. Clar. Claro, pillado. Evident. Última pregunta d'opció múltiple. Pensava que anava a ser de l'examen. Quin d'aquests elements químics s'ha afegit aquest segle a la taula periòdica? Quin element químic s'ha afegit aquest segle a la taula periòdica? Sí. No sé jo què dir-te, No sé jo què dir-te. A. Californi. Califòrnia. Tots existeixen, A. Californi. B. Moscovi. C. Oxigen. D. Jo crec que l'oxigen, Silici. A. Californi. B. Moscovi. C. Oxigen. D. Silici. Bueno, anem a El més modern d'aquests No sé, tio. és el Moscovi. O sigui que... Jo ja ho sabia. Quina lletra era, això? La B. La B. Ah, que se borra con lo de atrás. Veus la que tenia? Tia! Ella retocándose el bigote. És que és molt modern, això, per mi. El Moscovi s'ha afegit al segle XXI, el Californi es va afegir al segle XX, el Silici al segle XIX i l'oxigen al XVII-XVIII. Uau, Califòrnia existeix, doncs. Sí. L'oxigen al segle XVII. Abans no respiraven. No. I podem passar a la ronda de números. Números? Que bé, ens encanten les mates a tot. Qui em doni el número que més s'acosti a la resposta correcta, Opa. obté el punt. El que sigui més proper, per dalt o per baix. No importa aquí, la posició no importa, mentre es doni plaer. Quants litres de sang circulen per un cos humà adult? Quants litres de sang circulen per un cos humà adult? Perquè sí. Segur que no, però bueno. Ja, jo no tinc ni idea. Doncs... La Gwendolyn amb el seu 5-6, Jo perquè són entre 4,5 i 5,5. Si he posat 28, clarament l'he multiplicat. Jo 80, cari. La densitat de la sang és com l'aigua, és 1 quilo per litre. Llavors, 5 litres de sang són 5 quilos de sang. Següent. Quina és l'arrel quadrada Ja empezamos. de 107? Quina és l'arrel quadrada de 107? Profe, no tenim calculadora per això, en sèrio? Anem mòbil i que sigui, per favor. Mira, És un número prim. posaré... És igual. A la merda, em posaré... Vale. Doncs, amb 10,5 qui s'acosta més és la Gwendolyn, Quina era? números, clarament. perquè és 10,34. Tampoc m'he inventat. És que jo he pensat, la de 144 és 12. Següent. I a tu t'han donat immunitat, capulla? Ja. Quin és el resultat més probable? Recordava això? Quin és el resultat més probable si es tiren 2 daus de 6 cares i se sumen els números? Com, un altre cop? Quin és el número més probable que et surti si tires 2 daus i sumes les dues xifres que et surtin? Segur que no, però Es el bueno. más probable. Però mira, Tendrá una explicación, ¿no? us ho més, profe? Va. Doncs, aquí hi ha un empat. Tate i Gwendolyn amb el 7. Quina era el 7? Esclaven la Si resposta. som immunes és per algo, Perquè, de fet, clar, si penseu, per exemple, que us surti un 2, ha de sortir els 2 daus 1 i 1. Llavors, això és només un 2,8% de probabilitat. Igual que surti 12, ha de sortir 6 i 6, també 2,8%. No m'està pantallant així. I el que et pot donar més combinacions és el que et cau justament al mig, que és el 7, que pot ser un 3 i un 4, o un 4 i un 3, un 5 i un 2, o un 2 i un 5, un 6 i un 1, o un 1 Jo i un estava pensant pels foradets, les pesa el cap, quan cau a terra. Carinyo. I l'última pregunta de números. Gràcies. Quants planetes nans hi ha al sistema solar? Hòstia, que eren planetes nans. Merda. ¿Puedo cambiar? Plutón és un planeta o ja no? Doncs, sorprenentment, tots
Voy. Clava aquest número. 5 són... És que eres per la creació, no? Clar, és que els va crear ella. No es porque vi el otro día sense cuir passat. El escape room. En ordre de proximitat, el Sol de més pròxim a més llunyà, els 5 planetes nans són Ceres, Plutó, Ceres. Veus com canviava la resposta? Haumea, Makemake i Eris. Makemake! Això no és el que feies amb Goku? I passem ja a l'última ronda de l'examen, que és la ronda de resposta oberta. Per tant, aquí jo us llanço la pregunta i Bueno, em dieu la resposta. ens veiem a la reunió, Primera. Si un idioma només té nom per a 3 colors, quins colors són? Si un idioma només té nom per a 3 colors, quins colors són? Vinga, va. A català, no? No encerta ningú! Bien! Clar, els primaris, no? No són els primaris. No que no? Les 3 primeres paraules són clar, fosc i vermell. Però això no és... Clar no és un color. Clar, no. Clar no és un color. En les llengües que tenen menys colors, identifiquen primer colors clars en general, foscos i vermells, perquè són els colors els que estan més exposats. Però llavors no pot ser un color Llavors no. específic, és pregunta trampa i És una tothom té pregunta un trampa. punt. Però Pacífic és un mar, no? Quin és l'oceà més gran de la Terra? El Mediterrani. L'Oceanus. A geografia vaig posar que la capital d'Itàlia era Grècia. Tothom menys la M ho encerta. La que ha sido la respuesta? Sí. I és que són les Spoiler Girls. Per ordre de mida més gran a més petit és l'oceà Pacífic, oceà Atlàntic, Índic, Antàrtic i Àrtic. La següent. La filtració separa les mescles segons quina característica de les partícules? Bona idea. La filtració separa La segons filtració. quina característica de les partícules? És la mida o volum. Ho he fet bé. Per Això, tant, Windows, M i... No soc tan tonta. Això és mida però en castellà. I això? Vale, perdona. Això és pes. Ara entenc per què Grindr posa filtre. Em recansa però ho acceptem com a vàlid. Gràcies. També. Doncs sí, la mida, quan estàs filtrant, el que passa pels sedars, pels espais que hi ha, doncs se separa. I llavors, per la mida o el volum... Jo pensava que era densitat. I oli, aigua? Sí, Això és densitat, però això no és filtració. Ah, no? Això No, se separa. Última pregunta de la ronda i de l'examen. On es genera la major part de l'oxigen de la Terra? On es genera la major part de l'oxigen de la Terra? Un lloc específic o... Un lloc específic o algo? Dius. On? On de lloc? Del país. No, no cal en països. Otro mito. Veig 4 amazones i llavors un oceà i un mar, que vindrien a ser el mateix, i el correcte és... l'oceà! A l'oceà és l'oxigen. Un altre mito! Sí, crec que pel plàncton i tot això. Ah, sí? Sobretot per les algues i tot aquest rotllo. Les plantes marines generen el 72% de l'oxigen de la Terra. Que fort! I no parlant de dir l'Amazones, Amazones, però... Sí. I el fitoplàncton que mencionava la Frida genera el 50%. O sigui que principalment és el fitoplàncton Que fort. de mars i oceans. Llavors hem de matar les M'he balenes. quedat perquè no mengen el tinqui-winqui, plàncton. tinxi la por. ¿Sabes? No, és broma, és broma. Tinc que dir... No em cansaré una altra vegada. Especista! Que surten preparades de l'ESO, Ai, que som més Tinc que dir-ho, De la EGB, de l'ESO. tot mitos. En català correcte, mitos. Con Franquito ens enganyaven. Carinyo. La dreta ens volia dormits. La vegetació terrestre fa l'altre 28%. 28 només? Ens hem tapat per la EGB. Bye bye, hasta otro ratito. L'examen ha sigut un galliner. Allò, cadascú dia la resposta, deia el que li passava pel cap, feien notar les seves inseguretats... Però que han sigut les escalfacolzes. Les clavacolzes. Science Queer Academy.
En aquest episodi hi havia dues persones que havien de guanyar nota Me voy, adiós. i dues persones que havien de baixar nota. Hi havia dues persones que tenien immunitat, la Tate i la Gwendolyn, que no perdrien nota en aquesta prova. Les clavacolzes de l'examen, que són les persones que han guanyat un punt a la seva nota, són la Frida No m'ho crec! Venga, te salvas. No, espera. Que es noti la ESO. Això em fa sentir bastant orgullosa, no?, de la meva cultura general científica. Encara que algunes hagin sigut potra, però és igual, he aprovat, això és el que importa. i la Gwendolyn. Bacano, no? I és sobre la protecció. No, si aquí comença... Les persones que han baixat un puntet de nota són la Gaia Soc d'arts, com t'explico que la ciència no se'm dona gaire bé. i el Toy Boy. Carinyo, no et preocupis, anem a fora i ens animem mútuament. En el examen m'he sentit enganyat per la EGB. L'avaluació a Science Quiz Academy és sumativa. Per tant, comptant la puntuació acumulada en els 4 episodis que hem fet, hi ha 2 persones que avui aconseguiran el certificat d'assistència. I són una... la Gaia, Quina sorpresa! Ningú s'ho esperava! Ningú s'ho esperava, carinyo! La Carla fa que pot. I bueno, mira, orgullosa i hasta la próxima, bebés. Mua. Et trobaré a faltar, Toy Boy. Si tu ho has fet, genial. Ha nascut algú. Toy Boy! Toy Boy! Ha nascut algú no gaire intel·ligent. Si nace, no lo será, pero será guapo, guapa, a rabiar. Ya que genética. Mua. És que... Per la bellesa de la ignorància, viva! Visca, visca! i l'altre certificat d'assistència és per a la Gwendolyn. Però no immune. Plot twist. Immune a perdre nota, però no a acumular nota. No la nota acumulada. Plot twist. Joder. This plot twist sí que ha sido verdad. Ha estat molt guai. M'ha passat molt. Molt orgullosa, de tot. No te preocupis, sabem que aquesta vull passar a raro. Jo què? Crec que m'he salvat per un pèl de figa. Jo crec que ha sigut just. I ens veiem al musical. Uau! Science Queer Academy. Hem de fer 2 cançons, una dels forats negres i l'altra de supernoves. A veure què tenim. Un tètrica, no? És del forat negre, no?